Reivindiquem que el món rural ha de ser intel·ligent, també. No pot quedar a part. No podem tenir un país dividit en dues maneres d'entendre el món, no? Un, que ha de ser la innovació, el tractor, que és la ciutat, i en canvi la resta, doncs, bé, serves al servei d'allò que decideixi la ciutat, sense tenir possibilitats ni de desenvolupar-se, ni de créixer, ni de donar oportunitats a aquella gent que hi viu, però sobretot aquella gent que hi vol viure. El món rural no només pot ser un espai per anar a passar-hi l'estona al cap de setmana o les vacances, no només ha de ser un espai on les persones que hi neixen quan tenen 17 anys han de marxar per poder tenir uns coneixements, fer-se una carrera en el món laboral, en el món de l'aprenentatge, i que aquesta matèria gris s'exporti i no tingui retorn. No podem seguir sent exportadors de capital humà i no tenir capacitats o eines per retenir-lo. Facilitem el suport a les empreses i activitats agrosilvopastorals i forestals. Volem promoure la gestió forestal i l'aprofitament dels recursos energètics i volem impulsar i consolidar l'activitat agrosilvopastoral afavorint la recuperació de pastures i camps abandonats. I com ho fem econòmicament? Doncs destinant-hi més prop de 3 milions d'euros. Això farà aflorar una pila de petits projectes imprescindibles perquè la gent del món rural tingui oportunitats, perquè reequilibrem el territori, però no només per això, sinó que siguem capaços de generar oportunitats i exemples allò reals per afavorir tot el país. 2,9 milions d'euros, més de 2,9 milions d'euros, gestionats per tres entitats que són la suma de la realitat del territori. Boscos, transferència, investigació i coneixement, emprenedoria, administracions locals i supramunicipals, escoltant què diuen els seus veïns, i la Diputació de Barcelona com a gran paraigües, perquè té els recursos i té les capacitats tècniques, humanes i econòmiques per poder assessorar, ajudar i acompanyar. És aquesta oportunitat que se'ns brinda a nivell del territori rural i sobretot a tots els grups d'acció local que ja hi estem treballant en el que és la dinamització del territori rural, en aquesta transversalitat de tots aquests projectes cap al sector primari, però també en la seva transversalitat en el món rural, que fa que dinamitze el territori rural en aquestes preocupacions que tenim, no? El despoblament, ajudar a tots aquells emprenedors que tiren endavant els seus negocis, poder consolidar i que la gent se quedi al territori. Aquesta és la feina i la dinàmica que tenim des de l'ARC i des dels grups d'acció local. Tenim un país molt boscós i alhora tenim una societat i tenim el centre de gravetat molt ubicat a l'àrea metropolitana. I això, doncs, és un fet. Des de l'àrea metropolitana, doncs, tenim aquest paisatge, aquest gradient en forma de mosaic agroforestal que després se'n busquin a més i acabes tenint, doncs, un país, doncs, molt, molt boscós. I aleshores, doncs, objectius principals, doncs, transformar aquest coneixement, aquesta recerca que nosaltres generem en tres aspectes principals: en una millor gestió del medi natural, del medi ambient, generar activitat econòmica, també a nivell territorial, descentralitzar, i tercer, lligat a això, i que també va força lligat al que farem nosaltres en el projecte, és generar llocs de treball i formació, perquè la gent, doncs, es pugui guanyar bé la vida des del territori i que la gent que gestiona el territori també tingui la preparació adequada.